Això és de pell fina, un espai per escoltar en profunditat i mirar el món amb més consciència. Imaginem la següent escena, d'acord. Som a l'any 1944. Val? En un cinema qualsevol, d'una ciutat nord-americana, i s'hi està projectant un documental de guerra, un que es deia Fighting Lady. Sí, molt famós a l'època. Exacte. Doncs a la gran pantalla el públic està veient el món literalment des de la part frontal d'un avió de caça. Es veuen les bales destrossant els avions enemics en ple vol, hi ha fum per tot arreu, fum que omple l'enquadrament, vull dir, i els espectadors, clar, aplaudixen. Estan completament fascinats per aquesta cruesa, per aquesta imatge tan real. Clar, era l'espectacle màxim. Totalment, i de fet, la crítica d'aquell moment ho va considerar, doncs, un triomf històric del cinema. O sigui, la màxima expressió de capturar la realitat. Però, i aquí és on la cosa es posa interessant, la nostra protagonista d'avui, la Maya Deren, va veure exactament aquelles mateixes imatges i va sentenciar que allò no era art. En absolut. Gens ni mica. Per a ella allò era la derrota de l'intel·lecte, un simple mecanisme sense cap mena de servei sincronitzat amb una màquina de matar. I avui, doncs, ens submergim a fons en els materials d'aquesta figura, concretament en el llibre A l'universo de Regnano. Una edició fantàstica, per cert. Sí, amb una traducció meravellosa de la Carolina Martínez. És que, a veure, són uns textos que ens ofereixen un accés directíssim, vaja, a una de les ments més radicals i jo diria que també incompreses de tot el segle XX. Sens dubte. Tenim sobre la taula els seus assajos teòrics, algunes reflexions biogràfiques i també anàlisis de les seves obres visuals, clar. Perquè Deren va ser algú que va agafar aquesta eina, la càmera, que tothom veia com una simple, com deies tu, finestra a la realitat. I ella la va convertir en un bisturí. Un bisturí per disseccionar completament el temps i l'espai. Uau, un bisturí. M'agrada molt aquesta imatge. I el motiu pel qual em sembla que aquesta anàlisi a fons és tan rellevant per a qui ens escolta avui és que vivim en una època completament asfixiada per les pantalles. I tant. Vull dir, consumim milers de vídeos curts cada dia, documentals, registres de coses totalment quotidianes, i ho fem sota aquesta premissa que gravar la realitat ja té un valor intrínsec per si mateix. Com si ja fos art només per donar-li el botó de gravar. Exacte. D'acord. Doncs desgranem tot això, perquè a través d'aquests textos de Deren aprendrem per què capturar el que hi ha davant d'una lent pot ser, literalment, l'acte més artístic de tots. Però, a veure, abans d'entendre com va fer miques les regles de la indústria visual, primer hem d'entendre la ment d'aquesta dona. Qui hi havia darrere d'aquesta rebel·lió? Estem parlant, d'entrada, d'Eleonora Derenkovskaya. Sí, un nom amb molta presència. El nom de Maya arribaria més tard, clar. Va ser com una mena de bateig artístic que li va donar el que seria el seu marit, el cineasta Alexander Hamid. Però clar, l'essència d'aquesta Eleonora ja es començava a coure moltíssim abans. Ella va néixer a Kíev l'any 1917 i la seva família va haver d'emigrar als Estats Units fugint dels pogroms quan ella era molt i molt petita. Déu-n'hi-do. Sí, una infància marcada. I dins dels materials que avui tenim aquí, hi ha una peça que resulta superreveladora. És un document que es titula Autorretrat. I atenció, el va escriure quan només tenia 18 anys. 18 anys, tela. I el to del text no és el d'un adolescent que busca el seu lloc al món, plorant. No. És el d'un analista clínica disseccionant el seu propi aïllament. És que llegint aquest text jo em vaig quedar molt parada perquè la sensació de solitud que transmet és totalment palpable. Però com tu dius, no és una solitud melancòlica o romàntica, és una solitud estructural.
Totalment. Ella mateixa es descriu com una nena superdotada. O sigui, a l'escola saltava cursos contínuament un darrere l'altre. I clar, això li generava una desconnexió brutal amb l'entorn. Físicament i cronològica, clar, hauria d'haver estat al pati jugant amb els nens de la seva edat. Exacte, però la seva capacitat mental feia que els problemes o els jocs d'aquells nens li semblessin absurds, totalment trivials. Però, clar, hi ha l'altra cara de la moneda. El món adult, el món al qual la seva ment sí que pertanyia realment, doncs no l'acceptava com una igual, perquè deien, només és una nena. No. Clar, la veien com una criatura. Això mateix. Llavors es va quedar en una mena de lim social que la va abocar a tancar-se en els llibres i escoltar les discussions intel·lectuals tan denses dels seus pares. I aquest aïllament des de tan petita és justament el caldo de cultiu d'aquesta mentalitat seva tan contestatària. Des que era molt jove, va desenvolupar una mirada analítica i implacable cap a tot el que l'envoltava. No en deixava passar ni una. Cap ni una. En la seva joventut, aquesta rebel·lió va anar prenent forma a través d'ideals marxistes i trotskistes. Ella veia les institucions establertes i les estructures de poder d'Occident com entitats profundament corruptes i alienadores. Creia que aïllaven l'individu i promovien un narcisisme, un individualisme burgès que ella literalment detestava. I aquí crec que val la pena fer un petit incís per a qui ens escolta, oi? Sí, digues. Que la nostra intenció en posar sobre la taula aquestes inclinacions polítiques d'ella no és ni jutjar-les ni posicionar-nos cap a cap cantó. És simplement per entendre la lent a través de la qual ella començava a mirar la societat. Exacte. És només el context. Això. Una lent que buscava desesperadament trencar amb aquest individualisme, per buscar algun tipus de veritat col·lectiva superior. I és precisament aquesta recerca d'una veritat col·lectiva la que provoca un gir biogràfic a la seva vida que no em diràs que no sembla tret d'un guió de pel·lícula d'aventures. Totalment. És un salt increïble. Passa d'escriure manifestos contra les institucions corruptes a Nova York a fer les maletes cap a l'any 1942 i plantar-se a Haití per submergir-se en un estudi antropològic sobre la dansa vudú. És molt fort. Què és el que porta una intel·lectual novaiorquesa d'aquella època a ficar-se al mig de la selva haitiana? Doncs el fil conductor d'aquesta decisió és el concepte de l'ego. O més aviat... La destrucció de l'ego, potser. Exacte, la destrucció de l'ego. Dren estava fastiguet de l'art occidental que només es mirava al malic, celebrant constantment l'expressió individual. I a Haití troba un sistema on aquesta individualitat se sacrifica. Se sacrifica intencionadament en favor d'un grup i d'una força superior. Clar. En els seus estudis, ella comença a analitzar a fons el fenomen de la possessió que passa durant les danses rituals. I el que resulta fascinant d'aquí és que la seva perspectiva topa de manera frontal amb la psicologia occidental d'aquells anys. I tant que topa. Això és clau, perquè si un metge occidental dels anys 40 veia una persona allà entrant en trango, saquejant-se o perdent el control de qui era, el diagnòstic immediat era patològic de manual. Ho etiquetaven de malaltia, ràpid. Clar, deien, això és histèria o és un estrès mental sever. Es tractava com si fos la malaltia d'un individu que s'havia trencat per dins. Però Deren diu que no. Ella rebutja de ple aquesta visió patològica. Per a ella, la possessió en el vodú haitià no era cap trencament de la ment ni un defecte. Era un estat de tensió expectant que estava completament integrat i normalitzat per tota la comunitat. Era un èxit del disseny cultural, no una malaltia. I el mecanisme que utilitzaven per induir aquest estat era el ritme ininterromput i superhipnòtic dels tambors. I aturem-nos un segon en aquest mecanisme sonor, perquè ens sembla increïble com pot ser que una simple percussió pugui alterar la identitat d'algú de manera tan dràstica. Vull dir, estem parlant simplement de posar el volum molt alt, una saturació sensorial i prou. No. Va molt més enllà del soroll fort, Estem parlant de física i neurologia, gairebé. El ritme sincopat i repetitiu d'aquests tambors actua literalment sobre les freqüències del cervell. Uau! Quan un patró rítmic és prou constant, però a la vegada complex, aconsegueix fer un bypass.
al·ludeix al control conscient de l'escorça prefrontal, que és justament la part del cervell que ens diu «jo sóc jo, i sóc aquí». El nostre sentit del jo. Això mateix. I en anul·lar aquesta vigilància, bum, s'allibera tot un sistema d'idea subconscient. I la gran diferència amb la psicoanàlisi d'aquí, la de Freud i companyia, és que aquest subconscient que surt allà no és un calaix ple de traumes personals reprimits. Ah, clar. És una estructura cultural totalment compartida per la comunitat. Saps què? Per aterrar aquest concepte i fer-nos una imatge mental més propera, se m'acut una analogia per entendre aquesta diferència entre la, diguem-ne, histèria occidental i la possessió haitiana. A veure, És com la diferència entre... A veure, imagina que una persona pateix un atac de pànic tancada sola a la seva habitació. Sent que el món s'ensorra. És un conflicte totalment privat, dolorós, no? Està aïllada. Doncs bé, compara això amb aquesta mateixa persona participant en una d'aquestes onades humanes en un estadi de futbol ple amb 80.000 persones. Ah, claro, l'onada de l'estadi. Bona imatge. Oi, a l'estadi, aquesta expressió està dictada per la cultura. S'inicia per un ritme grupal i, de sobte, l'individu es dissol. Es fon amb la resta. Exacte, deixa de ser ell mateix per convertir-se en una petita cèl·lula d'aquella onada gegant i majestuosa. Allà, perdre el control no és una malaltia, és una participació gairebé heroica. És que aquesta metàfora de dissoldre's dins d'un organisme més gran il·lustra perfectament què és el que Derent estava documentant allà. En el ritual, la persona que entra en possessió no està malalta. Està assolint una dimensió gairebé divina. Clar. Però, clar, aquest descobriment antropològic li planteja un problema pràctic enorme a Derent. Quin? Doncs que s'adona que ella no pot transmetre aquesta experiència viscuda, aquesta alteració brutal del temps i de la identitat, simplement escrivint assajos acadèmics. Ja, el paper es queda curt. Molt curt, les paraules escrites pertanyen al domini de la lògica, de la consciència. Ella necessitava un mitjà, una eina, que pogués manipular l'espai i el temps amb la mateixa força hipnòtica en què els tambors manipulaven els cervells a Haití. I aquell mitjà, esclar, no podia ser cap altre que la càmera cinematogràfica. Exactament. I això ens porta, fa de pont directe cap a la seva revolució visual i cap a allò que es va acabar anomenant el coriocine. El coriocine, sí. En l'assaig Coreografia per a la càmera, ella ataca sense pietat la mandra visual de la seva època, perquè fins a aquell moment, i escolta, tristament encara passa, en molt del cinema actual, la càmera s'utilitzava com si fos un senyor ric assegut a la butaca central d'un teatre. Totalment estàtica. Sí, es plantava el trípode allà al mig, algú cridava acció i la màquina es limitava a mirar passivament el que passava dins dels límits de l'escenari. I el rebuig de la Derent en aquesta postura de mandra, com dius tu, és absolut. Ella argumenta que no, que el món sencer ha de ser l'escenari. La càmera no pot ser un espectador passiu. Ha de ser un participant actiu, un ballarí més dins d'aquesta coreografia. És la lent la que ha de dictar les lleis de la física d'aquest nou univers. I atenció, perquè a les fonts hi ha un exemple que visualitza això a la perfecció. Sí, el de la pel·lícula A Studying Choreography for Camera. Aquest mateix. Hi ha una escena on el ballarí, el Talle Beatty, està en un bosc de bedolls. Aixeca la cama per a fer un pas de dansa ampli i, just en el moment en què la cama comença a baixar, pam, es fa un tall d'edició. I el següent fotograma, o sigui, literalment la fracció de segon, mostra la cama acabant de baixar i tocant el terra. Però de sobte, el ballarí ja no és al bosc de bedolls. Exacte, ja no hi és. Està a l'interior d'un apartament ple de mobles. O sigui, el moviment del cos humà flueix sense absolutament cap interrupció, és anatòmicament perfecte, però l'espai geogràfic s'ha fracturat de dalt a baix. La continuïtat no te la dona l'habitació o el bosc, te la dona l'acció del ballarí. És una passada. Amb aquesta tècnica, ella aconsegueix cosir dues realitats que són incompatibles, i ho fa a través de la integritat del moviment. Però és que no es va quedar només aquí. No. A la mateixa passa, Derent elabora un salt que desafia directament les lleis de Newton. Enregistra la caiguda d'un ballarí aterrant des de l'aire i després, durant el procés de muntatge, reprodueix la cinta a la inversa. I n'eliminar els fotogrames on es veu l'impuls, oi? Sí, treu l'esforç muscular de l'inici. I el resultat visual d'això és un ésser humà que s'eleva flotant, com si fos lliure de la gravetat.
en un salt suspès que dura moltíssim més del que la nostra biologia terrestre permetria. I aquestes manipulacions també les aplicava a la geometria de l'espai pur i dur. Per exemple, el Metropolitan Museum of Art, a la famosa sala egípcia, va decidir utilitzar una lent de gran angular extrema. I clar, aquesta decisió tècnica distorsiona moltíssim la percepció de la profunditat. El que aconsegueix el llar és que quan el ballarí fa una sola passa endavant cap a la càmera, sembla que hagi recorregut una distància quilomètrica en un parell de segons. És brutal, perquè la lent està creant un corredor espacial que literalment no existeix al món real. El gran angular allà no està documentant la distància física de la sala egípcia. N'inventa una de nova. N'inventa una de completament nova. Però a veure, aturem-nos aquí un moment, perquè jo, llegint aquesta defensa tan aferrissada que fa de la manipulació, confesso que em sorgeix una objecció important i m'agradaria fer d'advocada del diable un segon. Endavant, posa-hi cullerada. Si ens posem a la pell d'un purista de la imatge... a veure, el cinema naix de la unió seqüencial de fotografies, oi? Sí, cert. Tècnicament, la seva naturalesa més íntima és simplement capturar la llum que reflecteix un objecte real. Llavors, per què l'adherent rejutja tan visceralment utilitzar la càmera per documentar la història tal com succeeix? Perquè documentar la realitat de manera fidel sempre ha tingut un valor històric incalculable. És una bona objecció. I, de fet, aquesta és la gran tensió filosòfica de tota la seva obra. Ella lo aborda i, a més, amb una lucidesa que espanta. A l'assaig fem pel·lícules amb una nova dimensió, el temps. Ella destrueix completament la idea que el cinema sigui només l'evolució natural de la fotografia. Per ella, documentar un fet real amb una foto és com atrapar un insecte en hambre. D'acord. Ella és un segon determinat, congeles l'objecte per poder-lo examinar al detall. Però li has pres la vida. L'insecte està mort, immobilitzat. El cinema, en canvi, ens diu no tracta sobre l'instant congelat. Llavors, de què tracta? Tracta exclusivament sobre la transformació viva. Sobre com el fotograma A mor perquè pugui néixer el fotograma B. Clar. O sigui, seguint l'analogia, el cinema seria ensenyar la metamorfosi de l'insecte mentre encara està respirant. Exactament això. La seva naturalesa és la pròpia transició. I com que el cinema es desenvolupa de manera inexorable al llarg d'una línia de temps, Deren creu que l'artista té el deure gairebé moral i creatiu de manipular aquest temps. No pot limitar-se a deixar la càmera gravant passivament mentre passen els minuts. I l'exemple perfecte d'això el trobem a la seva obra Atland. Hi ha una seqüència molt concreta on veiem una dona caminant per un paisatge de dunes de sorra. La dona s'amaga darrere de la carena d'una duna i just en aquest punt Deren atura la càmera. Apaga la gravació. I aquí és on entra la màgia primitiva del cinema. Total. Perquè mentre la càmera està apagada, la dona segueix caminant físicament potser durant 10 minuts per anar-se a amagar darrere d'una altra duna que està situada a centenars de metres d'allà. Longíssim. I llavors, darrere en torna a engegar la càmera i mou l'enquadrament. Llavors, clar, a la pantalla l'espectador què veu? Veu la noia desaparèixer darrere un monticle de sorra i, a la fracció de segon següent, emergir rere un altre turó llunyà. S'ha eliminat tot aquell temps mort, on ella només es desplaçava. L'actriu s'ha teletransportat, pam, a l'altra punta. I ull que aquesta eliminació d'aquest trànsit no és un truc barat d'il·lusionisme per fer gràcia. Deren justificava aquesta decisió explicant que el cinema és l'únic que pot imitar de manera exacta com funciona la nostra consciència i la nostra memòria subjectiva. Clar. És com quan camines distret cap a la feina, oi? Exacte. Que vas rumiant dels teus problemes, penses en el que has de fer avui i de sobte t'adones que has arribat a la porta de l'oficina i no tens ni el més mínim record dels últims 3 carrers que has creuat. Ho esborrem. El cervell directament esborra tot aquest temps de trànsit irrellevant. Doncs la Deren estava projectant justament aquesta estructura mental i psicològica sobre el cel·luloide. Ara bé, i aquí és on la cosa es posa realment interessant. A veure. Per poder trencar les lleis de la física temporal amb tanta llibertat, ella s'havia d'enfrontar a una altra llei molt més terrenal i bastant més rígida. Ui, la burocràcia i la indústria de Hollywood. La mateixa. Totes aquestes innovacions demanaven un nivell de control creatiu absolut, un control que els grans estudis mai a la vida li haurien permès.
Clar, i justament aquesta tensió entre l'art lliure i tota aquesta estructura industrial tan grisa en regala una de les anècdotes més brillants i també, jo diria, còmiques dels seus assajos, a la màgia és nova. Explica-la perquè és fantàstica. Ella està buscant espais naturals per rodar i es dirigeix a les oficines administratives per demanar una cosa molt senzilla, un permís per instal·lar el seu trípode a Central Park. És que l'escena sembla treta d'una pel·lícula satírica. M'imagino la situació. S'asseu allà davant d'una funcionària municipal de Nova York. Sí, sí. I aquesta buròcrata, que hauria estar entrenadíssima per tractar amb grans productores comercials o amb periodistes de premsa, agafa el seu formulari i li comença a exigir que li expliqui l'argument de la pel·lícula. I qui posa els diners? Clar. I la Deren, pobra, intentant explicar-li que no hi ha cap argument, que no hi ha nois coneixent noies, que allò no és una història literària. I que no hi ha diàlegs. Exacte. I que sobretot no té cap intenció de guanyar diners a taquilla, que allò és, paraules textuals, una exploració visual de les forces interiors de la humanitat. T'ho imagina't la cara de la funcionària. La incomprensió absoluta. Les caselles d'aquell formulari de l'Ajuntament no preveien l'art abstracte enlloc. Era un xoc de mons totalment incompatibles. I finalment, clar, la Deren veu que sense omplir la ditjosa casella del gènere de la pel·lícula no li donaran mai el permís per plantar l'odiat trípode al parc. Llavors té una reacció brillant, superpragmàtica. Què li diu? Li diu a la funcionària: faci el favor d'escriure que és una pel·lícula psicològica. Psicològica. I màgia? Aquesta paraula tan grandiloquent tranquil·litza immediatament la buròcrata, que pica el cell al paper tota satisfeta perquè sent que, per fi, ha pogut classificar allò inclassificable. És una anècdota molt divertida, sens dubte, però al fons conté una denúncia bastant severa, perquè Deren estava abraçant i defensant a capa i espasa l'estatus del cinema amateur. I atenció, no hem de confondre aquest terme amb la connotació negativa d'algú que fa les coses de manera poc professional o barroera. No, no. Ella reivindicava l'arrel etimològica de la paraula. Amateur ve del llatí amator, el que estima allò que fa, la persona que actua per pur amor a la disciplina artística i no perquè estigui esperant una recompensa econòmica. I operar des d'aquesta precarietat o pobresa autoimposada, diguem-ne, era literalment el seu escut. Vull dir, els registres mostren que les seves pel·lícules es finançaven amb pressupostos microscòpics, d'entre 500 i $10.000 de l'època. Molt pocs diners. Rodava només els caps de setmana, en pel·lícula de 16 mil·límetres, en obres mestres com Meshes of the Afternoon, utilitzava el seu marit de càmera, els amics feien d'actors i feia servir el seu propi menjador com a plató. Però clar, el benefici de tot això era tenir un control creatiu innegociable i absolut. I això li donava l'autoritat moral i la independència per destrossar la cadena de muntatge de Hollywood en els seus textos. Si ens parem a analitzar la indústria clàssica de Los Angeles, des de la lent de Deren, és clar que la veia com el verí de la creativitat. És que el sistema d'estudis impera una hiperespecialització que és pròpia d'una fàbrica de cotxes, no pas de l'art. Literal. El director no escriu la història. D'això se n'ocupa un guionista al seu despatx. El guionista, per la seva banda, no concep la imatge visual ni la llum. Això ho fa el director de fotografia. I per rematar-ho, l'actor no és algú que s'integri a l'art de la pel·lícula. Es converteix en una mena de maniquí glorificat, al qual el departament de vestuari li ha de posar, no sé, un abric de visor autèntic, només per complaure les expectatives més banals del públic. Clar, i tota aquesta fragmentació de responsabilitats l'únic que garanteix és que la visió original, per molt trencadora que fos al principi, es vagi diluint de mesura que passa per tantes mans, fins a desaparèixer completament. I, a més, hi ha la pressió dels diners. Si una producció val desenes de milions de dòlars, l'objectiu del productor ja no és cap exploració artística. El seu objectiu és la mitigació del risc financer. Que no perdin diners, vaja. Exacte. S'encotilla l'obra, intenten no ofendre absolutament ningú per assegurar-se que milions de persones paguin l'entrada. I segons Deren, un sistema així, per disseny, només pot parir obres mediocres i completament estandarditzades. Però treballant totalment al marge d'aquesta fàbrica d'obsolescència emocional, ella va adquirir tota la legitimitat per plasmar la seva teoria definitiva. I ho fan un dels assajos, jo crec que més densos però més reveladors de tot el llibre.
Un anagrama d'idees sobre art, forma i cinema. Sí, i la idea de l'anagrama crec que és fonamental per estructurar com pensava ella. No l'hem d'entendre alerta com aquell joc infantil de moure lletres per formar paraules amagades, oi? No va per aquí. Ella concep l'anagrama com un sistema complet, com una mena de teranyina enorme de conceptes, on les idees no es llegeixen en línia recta, de l'inici fins al final, com si fos un llibre. En un anagrama veritablement complex, tots els elements depenen els uns dels altres. Els pots connectar horitzontalment, de dalt a baix, en diagonal. Qualsevol moviment d'una sola peça altera completament la comprensió de tot el conjunt. I si connectem això amb la perspectiva general, aquesta xarxa de connexions ens fa retornar gairebé tancant un cercle perfecte a l'exemple esfereïdor d'aquell documental de guerra amb el qual obríem avui. Ah, sí! Fighting Lady. L'avió de caça metrallant l'enemic. L'èxit visual d'aquella pel·lícula va existir exclusivament perquè l'obturador mecànic d'aquella càmera es va cablejar expressament perquè s'accionés en el mateix mil·lisegon en què el pilot premi el gallet de la metralladora. Quan l'arma escopia foc i mort, la càmera obria l'ull per registrar la massacre. És molt fort. I és evident perquè això la repugnava tant i tan profundament. Vull dir, en aquell procés no hi havia cap ment humana, cap intel·ligència seleccionant l'enquadrament o mirant la llum o donant un ritme a la imatge. Només hi havia letalitat purament automatitzada. Una màquina matant i una altra màquina gravant-ho. Exacte. La pel·lícula que en sortia no era obra de cap artista, era literalment l'excreció visual d'un arma de foc. Documentar per documentar, segons ella, és rendir-se a l'atzar del món físic. L'autèntic deure de l'art no pot ser aquest. S'ha d'equiparar al de la ciència moderna. És que ell escriu, i cito literalment de l'assaig, que l'art cinematogràfic ha de tenir la força i l'arrogància de violar la integritat natural per poder engendrar un tot emergent. Què significa això quan ho apliques a una pel·lícula? Doncs significa no respectar les coses tal com apareixen a simple vista. Aleshores, què vol dir tot això exactament? Si busquem una analogia per intentar traduir aquest concepte de violència creadora a un idioma més quotidià, la química ens dona una imatge que em sembla perfecta. Dispara. A veure, si tu agafes un gas, com l'hidrogen, que ja sabem que és altament inflamable, oi? Sí. I el barreges amb un gas com l'oxigen, que afavoreix explosivament que les coses cremin, doncs la nostra intuïció ens diria que d'aquí n'obtindríem el foc més gros de la història. Foc segur. Són dues realitats totalment independents. Però la naturalesa ens demostra que si tu les combines d'una manera superespecífica i forces la seva integritat molecular, el que obtens no és foc. Clar, obtens aigua. Exacte. Obtens una realitat completament aliena i imprevisible, l'aigua, que justament té el poder d'apagar el foc. És que això és una qualitat emergent, impredictible de manual. I això és precisament el muntatge cinematogràfic segons la visió de Maya Deren. L'artista el que fa és prendre pedaços aïllats de la realitat objectiva. La cama d'un ballarí. Un bosc d'arbres, una habitació tancada, La noia a la platja. tot això. I agafa les tisores d'edició i la lent de la càmera, arranca tots aquests elements del seu context mundà original i els fa col·lidir els uns amb els altres per forjar una experiència absolutament nova i inèdita. I quan la pel·lícula assoleix aquesta creació d'una realitat totalment autònoma, que té les seves pròpies regles d'espai i temps, assoleix finalment la categoria de ritual. Hem parlat molt de l'ego al principi del programa. Sí, amb el tema d'Haití. I tornem a l'ego ara mateix. Amb aquest ritual, el cinema deixa de ser un aparador on el creador narcisista plora pels seus traumes d'infància i esdevé un organisme nou, atemporal. De la mateixa manera que aquells dansares a Haití perdien la seva identitat per fer de conducte per a la divinitat gràcies al ritme dels tambors. El cineasta autèntic utilitza el ritme del muntatge per dissoldre la realitat física diària i transportar qui ens escolta i qui ens mira, cap a una comprensió col·lectiva molt més profunda. És, al cap i a la fi,
una exigència totalment ètica per a l'art. Ens demana deixar de ser testimonis passius d'un món que ja està preestablert i ens empenya a atrevir-nos a utilitzar les eines tecnològiques per redibuixar les fronteres d'allò que es pot experimentar humanament. Sense cap mena de dubte. I la gran lliçó que es desprèn d'aquestes traduccions excepcionals del llibre de Carolina Martínez és un míssil dirigit directament contra la nostra pròpia complacència visual. L'art no s'hauria de conformar mai a només gravar la realitat, com qui agafa una fotocopiadora. Mai. Ha de tenir el coratge intel·lectual d'inventar una realitat nova. I el cinema és l'única eina capaç de fer això amb el temps humà. I, doncs, amb tot aquest immens corpus de pensament a les nostres mans, que hem anat desgranant, s'imposa llançar un pensament provocador final a l'audiència, d'aquells per no tancar l'ull aquesta nit. M'agrada. Endavant. A veure, Maya Deren va establir i va lluitar per aquestes normes revolucionàries en ple segle XX i ho feia amb càmeres pesadíssimes de 16 mil·límetres i recursos de pura misèria. I ella ens advertia, quasi amb un to profètic, dels perills d'aquest narcisisme, de la gent que simplement vol gravar la seva pròpia realitat, obsessionats per la seva imatge. Doncs bé, fem un salt ràpid a l'actualitat. Buf. Avui dia, literalment, totes i cadascuna de les persones que caminen pel carrer porten a la butxaca una càmera digital d'alta definició, capaç de gravar en resolucions que a Hollywood als anys 40 els haurien semblat màgia alienígena. Totalment. Màgia negra. Invertim hores i hores cada dia documentant cada fragment banal de la nostra existència, els menjars, el cafè que ens hem pres, la passejada, per penjar-ho immediatament a les xarxes socials i rebre la validació immediata dels likes. Documentar per documentar. Exacte. I davant d'aquest escenari sorgeix la gran incògnita. Hem aprofitat realment aquest accés tan democràtic a la tecnologia per construir noves relacions poètiques amb el temps? Hem expandit els límits del coneixement col·lectiu? O bé som precisament el malson final d'aquell intel·lectual rebel de Kíev? Milions i milions d'individus aïllats totalment rendits a un afany documental narcisista, mirant obsessivament a través d'una finestra de vidre que mai de la vida ens atrevirem a trencar. Un misteri per rumiar aquesta nit. Això és De pell fina. Un espai per escoltar en profunditat i mirar el món amb més consciència.